Sóc el Nitel Eduardo. Què dius? No em trolis, que el Eduardo no té cap net. Sóc el fill de l'Àngela. Tables and chairs worn by all of the dust. This is a place where I don't feel alone. La, com em vas conquistar? Bueno... Però llavors vas pensar, no, Fran, has de ser tu mateix i li has d'ensenyar qui ets, de veritat. I a mi el que realment m'agrada són les estrelles. Vaig muntar un sopar i quan estàvem asseguts a la taula vaig apagar els llums i l'habitació es va quedar il·luminada pel meu projector d'estrelles. I sota aquell llençol estel·lar li vaig dir, fixa't en dues estrelles però que estiguin molt separades, no? Una a cada punta de l'espai, separades per milions de quilòmetres de distància, no? I a priori que sembla que no s'han de trobar mai a la vida, però clar, l'univers no té fi. Costa mantenir el contacte visual. Però tinc uns ulls molt bonics. Fran, que tot això del Tinder, que és una xorrada. Vull dir, la majoria de les meves amigues tenen això i no ho fan servir mai. Que no trobis a ningú no vol dir que no siguis guapo. No, sí, he fet un match. Ah, sí? Sí, el perfil. Uau, que guai. Me n'alegro, aleshores no he dit res. Vols que anem a veure el tot? Estic a mitja conversa. Bueno. Sembla que no vindrà. Una pena. Marxem? Sí, val més, no? Para. Només ha passat un minut de l'hora que han quedat. Tu saps que les gambes tenen el cor al cap? Sí, ja ho sabia. Mare meva! Dios los crea y ellos se juntan, cariño, t'ho juro. Calla. Amor, mira'm, què et passa? Crec que no t'estic. Amor, estàs borratxa. Molt. Però no t'estimo. Tio, és que des que has arribat aquí has sigut molt bon vi, d'acord? I jo he sigut una imbècil, d'acord? De veritat, no passa res. No, espera't un moment! Quiet, un moment, sisplau, que et vull dir una cosa. Resulta que... Què has dit això a la Pau? Vols pirar-te a la meva habitació, tio? Què et passa? Oh, que no em passa res, pesau! Home, una cosa sí que et passa, mira com estàs.
El que em passa és que no et vull veure ni pensar en tu mai més, imbècil! Pensar en mi, per exemple, què penses? Si us dic que m'agrades, vale? Que sí que em vas fer el puto sopar sota les estrelles, que era preciós, capullo!